diferència del flabiolaire que és a pedir, que vam tenir molts anys, el flabiol és un instrument que no s'ha deixat mai de sentir als nostres carrers. És per això que nosaltres pensem que és l'instrument més genuïnament mataroní, i per això un grup de mestres, sota l'empara del Centre de Recursos, es van posar a treballar perquè aquest instrument es pogués tocar a les escoles de primària. Només no cal que ens allarguem, perquè tots els que sou aquí ja ho sabeu, no estem aquí fent instrumentistes, sinó que estem ensenyant música a l'escola a través d'aquest instrument, i avui el que volem és reunir-nos tots junts, perquè així tots aquests alumnes que han anat treballant fort durant aquests 5 mesos des que tenen el flabiol es coneguin i tots ells es puguin sentir partícips d'aquest projecte de ciutat. Moltes gràcies. Mireu, hola. No dius també que hem d'agrair la presència del regidor de Cultura i de l'alcalde de la ciutat que ens han vingut a veure, i del regidor d'Ensenyament. Mireu una cosa, comencem ara després d'aquesta presentació i dir-vos... Mireu, us explicaré una història molt curta, d'un nen que fa molts anys, uns 20 anys, feia tercer o feia quart, no recordo ben bé, un nen d'una escola com vosaltres, de Mataró. Sabeu què va passar amb aquell nen? Que resulta que era un nen que era molt vergonyós i molt tímid, però que va descobrir un instrument que per ell era una mica màgic, que li va obrir un món molt gran, que és el món de la música. Aquell nen, que estudiava en una escola de Mataró, una escola que fa molts anys que fan flabiol, al Camí del Mig, que esperem que l'any que ve siguin aquí amb nosaltres, va anar creixent i va anar aprenent a tocar el flabiol, i cada vegada en sabia més, i el van començar a trucar de molts pobles, de Premià, de Vilassar, d'Argentona, de Vilafranca, de Barcelona, de Solsona, de tot arreu de Catalunya, que el trucaven perquè anés a tocar el seu flabiol i el seu tamborí. Resulta que aquell nen es va anar fent gran i cada vegada en sabia més. I en sabia tant que hi havia molts grups, molts músics que el trucaven per convidar-lo a tocar amb ell. Aquell nen ara en sap molt de tocar el flabiol, molt. És molt bo, potser com vosaltres d'aquí uns anys. Potser no n'hagués sapigut molt i senzillament s'hauria passat molt bé tocant el flabiol. Però en tot cas, aquell nen avui ha vingut aquí, que ja no és un nen, és un noi gran, és un noi que toca amb molts grups, i és un noi que ha vingut a oferir-vos 2 cançons en format concert perquè vosaltres pugueu veure un nen que va començar com vosaltres a un noi d'avui dia com toca el flabiol. Farà 2 peces i ell és un noi que és en Pau Benítez, que li donem un aplaudiment ben fort. Pau. Si us fixeu bé, encara porta pantalons curts. En Pau ens farà primer de tot una peça que és el ballet de Folgueroles.
després d'aquesta peça, que és una peça tradicional, ara tot seguit farà una peça una mica més moderna. Pels pares i per les mares segur que us sonarà. És una peça que és la lambada. Tomàs Vinyes no, perquè en Xavier el tenim lesionat, oi? No ha pogut venir. I Antonio Machado us farem també un parell de peces curtetes, que la primera serà El Bequetero. La primera de les peces era el Bequetero i la segona és una que és el Xotis d'Emborina, que també és conegut com el Ball de Petits, el Ball de la Toneta i en Maneló. Xotis d'Emborina era una de les peces que vam aprendre fa molts anys
persones com la Teie, d'en Quirze Peric, que era un flabiolaire que va estar vivint a Mataró i tocant a Mataró, un mataroní, molts anys al flabiol. I del seu repertori, el Xotis d'Emborina. I tot seguit arribarà el vostre torn. Doncs ara ja ve el vostre torn. Ja podeu treure els tamborins de la bossa, que encara els teniu a la bossa, i anar-los afinant.
Primer de tot hem fet La Gata i el Belitre, que l'hem cantada i ens hem acompanyat dels tamborins. Tot seguit hem fet la cançó del Pica Pedrer, flabiol i tamborins. Després hem fet el Ning-Nong, qui s'ha mort, pregunta-resposta. I per acabar, l'última que hem fet és Ja plou i plourà, esperem que no. I ara, tot seguit, en farem una altra de cantar i acompanyar els tamborins, que són les corrandes de Baget, que ens hem preparat conjuntament i que cada escola ha preparat una estrofa important d'escoltar. I donem les gràcies una vegada més als músics pares de les escoles que han vingut a acompanyar-nos, que ens acompanyaran en aquesta cançó. La primera serà instrumental.
també el gegant que ens ha vingut a acompanyar.